En este mateix moment va començar la gran victòria de l'Àngels Visión Units pel Bàsquet Gandia contra els Invencibles, contra l'Ozono Global Jairis, gràcies en gran mesura a el que estan veient a les seues pantalles, a la gran afició que va omplir prop de 800 persones que van omplir el pavelló municipal del poliesportiu de Gandia. Una autèntica festa del bàsquet que va començar amb la victòria molt abans de començar el partit, amb la gran festa que va provocar que l'afició estiguera molt damunt dels jugadors rivals, dels jugadors d'Alcantarilla. Un partit, el del dissabte passat, que estem segurs passarà la història. Passarà la història per diversos motius. Un d'ells, pel que estan veient, per la festa que es va viure fora i extra del partit. I passarà la història també per altre motiu, perquè es va aconseguir guanyar el que en principi era l'equip invencible, l'equip invicte. No portava ni una sola derrota en tota la temporada i no sabien el que era Gandia, van arribar així i ho van conèixer. I ho van conèixer molt ben conegut, amb una derrota espectacular per 76-53. Comencem, fem esport. Esta imatge representa i molt el que es va viure el dissabte passat en el pavelló municipal del poliesportiu de Gandia. Una zona frontera a la de les banquetes que estava a rebentar de gent en eixa part, tan sols al voltant de 300 persones, no cabia ni un alfiler en eixa zona. I en la part de tribuna, unes 400 més, 450 més, que provocaven que prop de 800 persones presenciaren este grandíssim partit que van viure el dissabte entre l'Àngels Visión Units pel Bàsquet Gandia i l'Ozono Global Jairis. Un partit que pràcticament es va portar, es va endur a la perfecció pels jugadors d'Alejandro Mesa, que ven espitjats per l'afició, provocaren ixe 76-53 per a vèncer els que fins a eixe moment eren els invencibles. Un partit en el que podríem dir que a nivell individual no va destacar completament ningú jugador, sinó que va destacar el conjunt, perquè 4 dels jugadors superaven la barrera dels 10 punts, en concret Joan Hernández, Javi Soler, Unai Zamora i Alejandro Terrades, molt ben seguits per els Alejandro Vera, Andy López, que va fer un partit també espectacular, Jovi Merencio, que després de la lesió cada vegada està en millor forma i el tenen amb el número 2, també Alan Clayhan, el capità, Dani Muñoz, o Sergio Vidal, que en el partit d'este cap de setmana va fer eixa part del joc que no es veu en les estadístiques, però sense ell no hauria sigut segur possible la victòria. 76-53 per a demostrar que es pot vèncer a qualsevol rival sempre que el partit estiga molt treballat com estava este. 76-53 per a demostrar que l'Units pel Bàsquet Gandia, que l'Àngels Visión Units pel Bàsquet Gandia pot arribar on considere que vol arribar, perquè es disputava el partit possiblement front al rival més dur i més complicat de tota la Lliga EVA a nivell nacional. I així i tot es va aconseguir la victòria. Una victòria que, torna a repetir, començava a fer-se molt abans de l'inici del partit, quan la xaranga donava eixa festa, eixe tret d'inici, una victòria que des d'abans de començar l'afició ja demostrava que estava molt volcada i anava a ajudar l'Units pel Bàsquet Gandia. I una victòria que també s'aconseguia amb el treball de tota la setmana, perquè coneixien a la perfecció els problemes del Ozono Global Jairis i els van aconseguir explotar aquests problemes fins al punt de que un equip que té un promig molt, molt, molt alt de puntuació no va aconseguir superar ni els 53 punts. Recordem, el primer quart 22-9, el segon quart 18-11, el tercer quart 12-11 i sols en l'últim quart un arreó del Jairis va provocar que arribaren fins al 22, això sí, per als 24 de l'Units pel Bàsquet Gandia. En ningú moment va perillar la victòria i es va demostrar en la gran festa de l'Units pel Bàsquet Gandia este cap de setmana. Anem ja a conèixer les declaracions dels protagonistes. En primer lloc, el nostre company Kevin Marquina li treia declaracions a l'entrenador Alejandro Mesa. El sentim. Estamos con Alejandro Mesa, técnico de Unis Pedras Quedandía. Bueno, Alejandro, habéis acabado con ese invicto de Jairis y la verdad que un ambientazo hoy en el pabellón.
Sí, creo que a ver, lo mejor por supuesto es la victoria y ganar al que hasta ahora era líder de la competición, pero lo segundo más importante ha sido el ambiente que se ha vivido hoy. Esto ha sido increíble, creo que nos ha dado un plus a todos, hemos salido con mucha más energía. En los momentos a lo mejor en los que hemos flojeado un poco, la afición ha estado ahí, o sea, toda la grada, la Peña Bigotet, creo que ha sido algo que esperemos se mantenga en el tiempo, porque a nosotros, al ser una plantilla así joven que puede crearnos dudas en algún momento, tener un respaldo tan grande nos viene muy bien. Y precisamente ese juego coral que tenéis ha provocado que, por ejemplo, Veras haya cargado de faltas, pero ha estado Terrades para defender precisamente a Gullit y secarlo. Sí, Andy también ha estado muy bien, que ha conseguido meter en bonus en el tercer cuarto al rival y eso ha hecho que tuvieran que bajar la intensidad. Creo que la palabra que define hoy la victoria ha sido una victoria de equipo. Todo el mundo ha estado en su rol muy bien, todo el mundo está concentrado, ha hecho lo que tenía que hacer. Hemos conseguido muy buenos tiros gracias a la generosidad, al compañerismo que han tenido todos, y el esfuerzo atrás ha sido muy generoso y ha sido encomiable. Creo que han hecho un 2 de 22 o 2 de 25 en triples, y en parte ha sido gracias al nivel de intensidad que le hemos metido a nosotros. Y tú mismo lo comentabas, que si le permitía, o sea, si no le permitíais tiros fáciles, es decir, si los punteabais los tiros, ahí teníais mucha parte ganada. Sí, yo creo que bajaran sus porcentajes de 3 y no tuvieran segundas opciones en el rebote, en parte hoy era clave. Hemos hecho que bajaran los porcentajes, hemos controlado muy bien el rebote, la gente ha estado muy concentrada. Y también hemos ganado la batalla un poco en las transiciones, entonces ahí ha sido pues el resultado, dejarles a 53 puntos un equipo que está en una media de 78, 79 puntos, ha sido increíble. Y además al descanso lleváis más 20, es cierto que en el último cuarto ha habido ahí un momento que se han puesto a 14, 15, también con técnicas y demás, pero al final pues, lo que dices, el juego coral, la veteranía también de Vidal en ese momento, ha sellado la victoria al final. Sí, al final Vidal también viene para ayudarnos, para los momentos de zozobra un poco en el último cuarto, para dar un poco de tranquilidad, ha estado muy bien en su papel. Nos hemos ido de 20 al descanso, es verdad, lo has dicho tú, pero esto es un plantillón, son muy buenos y en algún momento tenían que asomar la cabeza. Creo que también en los momentos que han asomado la cabeza nosotros hemos estado muy concentrados y enseguida les hemos devuelto el parcial y al final pues han tenido que bajar. Pues coach, muchas gracias y enhorabuena. Muchas gracias a vosotros. Més protagonistes, seguim ara amb Alejandro Vera, que va fer un partit dels que no ens acostuma, i és que tan sols va poder jugar 7 minuts i mig, més o menys, de partit, on va fer, això sí, 7 punts, a punt per minut, i on Alejandro Vera es va carregar molt pronte, molt ràpid, de faltes, i per aquest motiu va poder disputar menys minuts. Així i tot, va ser un també dels jugadors destacats. Sentim Alejandro Vera. Bueno, estamos con Alejandro Vera, jugador de Unicef Basket Gandia. Alejandro, vaya victoria y vaya ambientazo en el pabellón. Partidazo súper serio por nuestra parte. Hemos conseguido que ellos nunca se sintiesen cómodos en todo el partido y eso se ha notado porque fallan muchos tiros que normalmente pues, ellos no suelen fallar. Y sobre todo, gran esfuerzo de la gente que normalmente que juega menos minutos, porque por ejemplo, si yo me he cargado de faltas, Tony se ha cargado de faltas y han hecho un esfuerzo titánico por dar el mayor nivel. Ahí va yo, porque precisamente por tu carga de faltas, Terrades ha tenido que hacer prácticamente de 5, cubriendo a Gullit, que la diferencia física era evidente, y lo ha secado. Sí, sí. Hemos hecho eso, una defensa entre todos, cerrando muy bien espacios, concediendo solo tiros incómodos para ellos, que al final pues, se ha reflejado en sus porcentajes. Y yo creo que también explica muy bien la ventaja de ese más 20 que habéis llegado a tener, incluso más, en que sois un equipo muy coral y que no solo un jugador puede hacer daño. Entonces, ahí ellos tenían que ir a todas. Efectivamente, es eso. Parte del esfuerzo que hemos hecho entre todos se ha visto reflejado tanto en defensa como en ataque, que al final pues nadie ha pasado de muchos puntos. Al final se han centrado los partidos que mejor jugamos son los partidos que todos acabamos con pocos puntos. Pero imagino que tras haber acabado con ese invicto de Jaires, que recordemos que lleva toda la temporada invicto, ahora afrontar lo que viene con una moral altísima. Sí, ahora a seguir dando este nivel todos los partidos y a dejarse la piel en la pista, como siempre. Pues muchas gracias, Alejandro, y mucha suerte. I precisament per l'ausència de minuts d'Alejandro Vera va sorgir el que seria el MVP del partit. Alejandro Terrades, que a part d'aconseguir 10 punts, 9 rebots i 20 de valoració, sent així l'MVP del partit, a més d'això, s'enfrontava a un de les grans, podríem dir, bèsties del Jaires, Gullit.
era el rival que li tocava per l'ausència d'Alejandro Vera com a pivot i Terrades ho va fer a la perfecció secant el que era un dels jugadors estrella de l'Ozono Global Hyris. Sentim les paraules d'Alejandro Terrades. Estamos con Alejandro Terrades, el jugador de Unis Pedas que Gandía. Bueno, Alejandro, vaya victoria, Impresionante, la verdad. Un partido durísimo contra un rival que iba invicto, que no había perdido ningún partido. Y sacarlo de además de esa diferencia ha sido impresionante. Y la verdad que a nivel personal, tras esa carga de faltas de Vera, te has tenido que enfrentar a Gullit y lo has secado. Sí, ha sido, lo de Vera ha sido un poco extraño porque estaba pitando faltas en ataque que no tenía mucho sentido, pero al final me ha tocado a mí asumir eso y a Andy y lo hemos podido parar. ¿Y cómo se explica? O sea, al descanso ya 20 arriba. ¿Dónde crees que ha estado la clave? Pues ya desde la derrota de Patena, que nos pasó en la primera parte, que nos hicieron un parcial, hemos aprendido y ahora hay que salir a todo el partido. Cierto es que en el último cuarto habéis estado un poco así dubitativos, se han puesto a 15, 14, pero al final yo creo que la clave también está en que habéis estado muy corales. Sí, en el último cuarto hemos tenido un problema de faltas, que hemos hecho varias seguidas y hemos perdido algún balón, pero al final es lo bueno, que no hemos bajado cabeza y no nos han remontado y al final hemos sacado una buena diferencia. Y ya por último, ahora ya pensar en lo siguiente y evidentemente con una moral altísima tras esta victoria. Partido y a por el objetivo, impresionante. Ahora, gracias. Gracias. Ahí veiem la gran celebració que es vivia en el pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia entre els jugadors i l'afició. Per exemple, veiem a un dels components de la penya Bigotet, també directiu de l'Unis pel Bàsquet Gandia, com és Javi Ripoll. Els jugadors agraïen, com no podia ser d'una altra forma, la presència de tota l'afició que els havia portat en volant des de la victòria, també amb la seva presidenta, amb un gran aficionat del bàsquet, que ha arribat a estar inclús en la directiva del Gandia Bàsquet en el seu moment, com és el vicealcalde Josep Alandete, que no es volia perdre ni molt menys esta gran festa del bàsquet que es va viure este cap de setmana en el pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia. I és que no és per a menys, les coses com són. I és que encara que és un partit que podríem dir més, perquè no és més victòria que un altre, cert és que com es va provocar des de tota l'afició la setmana, durant la setmana anterior, amb tot el club molt involucrat en omplir el pavelló i també les coses com són, ajudats per, en este cas, Ràdio Gandia, amb certa ajuda a través de la ràdio, bueno, pues va provocar que de l'afició finalment celebrara una victòria que era molt necessària per a l'ànim després de vindre de perdre en la pista del Paterna. Grandíssim dia per a la festa del bàsquet, que ara el que ha de passar és que no es quede així. L'important és que setmana rere setmana continue tornant-se a disputar grans partits amb el pavelló ple i aconseguir victòries com esta, perquè si no de res servirà haver guanyat a l'Ozono Global Hyris. El que podem fer és conèixer precisament com va la taula classificatòria després d'este partit, i és que amb la victòria del Paterna d'este cap de setmana, és el Paterna el líder de la taula classificatòria, seguit precisament per l'Àngels Vision Units pel Bàsquet Gandia, que va segon amb 3 victòries i 2 derrotes per part del conjunt Gandia. Seguidament, després d'ell, sorprèn, no oblidem, la derrota del Refitel Bàsquet Gíria, que acaba, es desplaça fins a la quinta posició després de perdre contra UCAM Múrcia. Per ahí, per aquest motiu, UCAM va tercer i el Ozono Global Hyris va quart, tots ells, els 4 primers, amb 3 victòries i una derrota. La veritat que una gran classificació pel que portem de competició. I després d'este partit, com dèiem, és molt important seguir amb una bona senda de victòries que no baixi d'eixa part alta de la taula classificatòria a l'Units pel Bàsquet Gandia. Per aquest motiu, aquest és el pla setmanal que tenen preparats els jugadors de l'Units pel Bàsquet. Ahir van entrenar, avui també tenen sessió d'entrenament, al igual que la tindran el dijous i el divendres, i el dissabte l'Àngels Vision Units pel Bàsquet Gandia torna a disputar un partit en casa, serà dissabte a les 7:30 de la vesprada, front al Vila-real, en el que serà el quin partit d'esta segona fase i on els jugadors de l'Unis pel Bàsquet Gandia tindran que seguir amb eixa senda de les victòries per a que la de l'Ozono Global Hyris tinga més sentit encara.
Fins així este especial de la gran victòria del cap de setmana de l'Àngels Vision Unispel Bàsquet Gandia contra l'Ozono Global Jairis. Ara queda seguir apoyant l'equip setmana rere setmana com estem fent des de fa moltíssim de temps. Gràcies per estar així en Fem Esport amb nosaltres. Demà seguim amb més actualitat esportiva. Fins demà.